Bona tarda, nenes i nens, com esteu? Ja tornem a ser aquí una altra tarda amb els contes confinats, aquesta setmana amb contes de monstres. Seguim. Avui us parlaré de dos monstres que els han dibuixat, l'Àngela i el León, dos germans. I mireu, la història diu així. Diu que hi havia una vegada, fa molt i molt de temps, quan encara no hi havia confinaments, hi havia en el planeta Bord uns monstres molt preocupats perquè no espantaven els nens i a les nenes. Els monstres, mira que es preparaven i s'esforçaven molt. Quan arribava la nit, començaven totes les rutines per preparar-se. S'embrotaven les dents per fer més pudor, es despentinaven per fer més por, llegien un conte de terror per inspirar-se una miqueta abans de sortir a espantar els nens. Però ni així. No hi havia manera, totes les nenes i els nens del planeta Bord eren supervalents i no els hi tenien por. Una nit es van trobar tots els monstres perquè estaven tips d'intentar espantar i no espantar. El primer monstre deia, és que això no hi ha dret, mira, pensa que l'altre dia em vaig ficar a sota d'un llit i sabeu què em va passar? Que em va sortir un nen disfressat de fantasma així. És terrible, van fer tots. Calla, que mira que em van fer a mi. Jo em vaig amagar al forn per fer una miqueta més de sorpresa i fer més de por. I quasi se'm mengen amb patates al caliu. Patates al caliu, és terrible. Oh, doncs mireu, el que em va passar a mi encara és pitjor. Resulta que em vaig amagar a la banyera, perquè així segur que feia molta por les fosques en el bany. I resulta que van obrir les cortines i em van tirar una gerra d'aigua freda. Una gerra d'aigua freda. És terrible. Així van anar dient un monstre rere l'altre. I així, al final, va sortir el president dels monstres del planeta Bord a fer la seva aportació. És terrible! Ahir em vaig disfressar un cap de cada cosa, un de llop, un de bruixa i un d'ogre per fer el triple de por. I mireu què em van donar. Oh, què és això? Un conte et van donar? Els Reis Mags i els dolents dels contes. Ah, ja ho sé, és aquell conte que em sembla que explica que tots els dolents deixen de fer por perquè es tornen bons. Oh, és terrible. Sabeu què? Anirem al planeta Terra. Aviam si les nenes i nens tenen més por. I sí, dit i fet. El president dels monstres del planeta Bord va manar tots els monstres a fer les maletes i anar-se'n al planeta Terra, el nostre. Però mira què va passar. Resulta que quan estaven aterrant amb la seva nau espacial al planeta Terra, es van trobar una altra nau espacial i es van trobar que el president dels monstres del planeta Terra estava fent les maletes per marxar. Aquí la canalla és molt valenta. No ens tenen por. Mira que patem globus, transformem el confeti de color gris, tirem pedres per la finestra. No hi ha manera, ja anàvem a marxar. Llavors, què havien de fer els monstres? Van estar parlant una estona i al final van decidir que el que havien de fer és quedar-se en aquell planeta, el vostre, el planeta Terra, a espantar una miqueta més. Van decidir que en lloc d'espantar només els nens i les nenes, començarien a espantar totes les seves coses. I se'n van anar al parc i van espantar els gronxadors, el tobogan, els zurrals, els patinets, a les bicicletes. Després van anar a l'escola i van començar a espantar les cadires, les taules, els llapis de colors, les ceres, les taules de les profes. Però de què van? I espera, que encara se'n van anar a les biblioteques. I van començar a espantar els contes que a més llegien els nens i les nenes. I esclar, tots aquests objectes s'espantaven tant que s'amagaven. I qui sap a on? Les nenes i els nens no tenien ni idea. El que sabien és que s'havien quedat sense coses, sense objectes, sense els seus espais, sense les seves coses. Així que el que van decidir és que havien de buscar una solució. I van tenir una bona pensada. Van pensar entre tots que el que podien fer és fer veure que s'espantaven. Vosaltres ho sabeu fer, això? Com us espantaríeu d'un monstre?
molt bé, exacte. Doncs això és el que van fer. Totes aquelles nenes i aquells nens van assajar molt i van aprendre a fer veure que s'espantaven. I d'aquesta manera van aconseguir tornar a la normalitat, perquè van fer creure als monstres que sabien espantar, però ells, d'així, com que els monstres van deixar d'espantar a les seves coses perquè es pensaven que els espantaven amb ells van poder tornar a tenir les seves coses. I vet aquí un monstre pelut, vet aquí un monstre monstruós. Aquest conte, aquí s'ha fos. I espereu que això no és tot. Aquest conte que us he explicat ara és un conte inspirat, no és ben bé igual, però està inspirat amb un conte d'un senyor que va escriure que es diu Gianni Rodari. I aquest senyor, que era italià, sabia molts contes, s'inventava moltes històries, tantes que al final es va fer famós amb les seves històries. Així que aquest any, el 2020, celebrem que fa 100 anys del naixement d'aquest senyor. I per això, als Vivim del Cuento, estarem tota la setmana que ve explicant contes del Gianni Rodari. Prepareu-vos!